I un apunt judicial. Segons ha avançat el diari El Mundo, el jutge del cas Oikos ha decidit investigar per corrupció a tota la plantilla del club de futbol Reus Deportiu. Suposadament hauria arreglat el partit contra el Valladolid del juny del 2017. El Valladolid s'hi jugava la possibilitat de disputar la fase d'ascens a primera, juntament amb el Huesca. En canvi, el Reus no s'hi jugava res. El rotatiu explica que el jutge ha establert que s'investigui els jugadors del Reus per un delicte tipificat en l'article 286 del Codi Penal. Per a les proves testificals, que s'iniciaran aviat, el jutge ha establert que es realitzin per videoconferència, ja que els jugadors estan repartits actualment a diverses localitats.